estem, Xana? Estem a London. Beginning, the pen's in my hand, ending unplanned. Staring at the blank page before you, open up the dirty window, let the sun illuminate the words that you could not find. Reaching for something in the distance, so close you can almost taste it. Release your inhibition, feel the rain on your skin. No one else can feel it for you, only. Què hem fet avui, Malena? Moltes coses. Hem parat. Estic molt dormida. Hem arribat a Londres, que estem Hem parat i són les 11 del matí. Que portem 12.000 passos. What? 14. Poca broma, 6,3 quilòmetres em marca a mi l'aplicació, A mi 8,77. El Tere, el Martí, el Lugo i jo hem dormit a l'aeroport i jo almenys no he dormit una puta merda. Sometimes my tries are outside the line. We've been conditioned to not make mistakes, but I can't live that way. Staring at the blank page before you, open up the dirty window, let the sun illuminate the words that you cannot find. Reaching for something in the distance, so close. Estem caminant des del Palau de Buckingham Palace fins a Trafalgar Square. Hem hagut de fer parades tècniques cada 2 segons perquè estem rebentadíssims. Amb la motxilla. Portem tots la motxilla, no s'aprecia. No es veu, així. Bueno, sí. L'esquena trencada. Vinga. My old book begins, the rest is still unwritten. Staring at the blank page before you, open up the dirty window, let the sun illuminate the words that you cannot find. Reaching for something in the distance, so close you can almost taste it. Release your inhibition. Feel the rain on your skin. No one else can feel. Hola, grupo. No podem més. Soy Vanessa. A veure, merda d'humor. No podem més, avui hem caminat mogollon. Estem fins als collons, hem acabat a Chinatown. Després d'haver passat per l'Emanem i el Lego. I a Lugo ens fem una volta. I sí, Lugo ens fem una volta. No puc parlar. Me siento matada. Ah, és un vídeo? Sí. Ens estem queixant de la teva ruta. Estem Maig. cansats. Ara ja anem a dinar, Top vlog. que estem cansadíssims. Que millor. No podíem tenir millor. Feel the rain on your skin. No one else can feel it for you. Only you can let it in. No one else can speak the words on your lips. Drench yourself in words unspoken. Live your life with arms wide open. Today is where your book begins. The rest is still unwritten. Yeah. I break tradition. Vinga, dia 2 a Londres. Bona nit. Bona nit, quasi ja. Bueno, a veure, Bona tarda. tranquil·litat. Són les... Què són les 5? Les 5, les 5. Ens han fet fora del museu. Ahir vam acabar Chinatown. Sí. Vam acabar Chinatown i avui ens han despertat d'hora per anar a veure Notting Hill. Era a les 8 del matí. Per dues hores. I després hem anat a veure National Gallery and the British Museum. I ens han fet fora del British Museum. I ara anem a on? A Oxford Street? A Oxford Street. Here we go. No one else can speak the words on your lips. Últim dia a París... Ai, apa. Hola! Últim dia a Londres. Where? London, England, United Kingdom. London. Com podeu veure, plou una miqueta. Estem tots aquí... Perquè l'Hugo va dir que estaven prohibits els paraigües. Tothom porta paraigües. 1, 2, 3, 4 persones. La resta Quatre bastants. persones. No? És que mira la pluja que fa, si no és que estic No, iniciando, és un xirimiri. Està No sé bé. què és costat. Sí. No estem acostumats sent de Barcelona. En fi. I estem Pensava que aprofitant... era Catalunya, bro. Això és, bueno, la cosa més turística que estem fent de tota la ciutat, perquè, joder, o sigui, pluja, veure pluja no... This does not exist. No estem acostumats. This is not a thing. Where we live. Fent una última visita i a les 3 tornem al tren i ens anem cap a l'aeroport. A puta casa. Estem Barcelona. comprant turístics Barcelona. i ja estem planificant el nostre proper viatge. A veure, on hem dit, nois? Hem Porto. dit Marrakeix, Porto, Roma... Vamos ver o Porto. Sim. Sim. Vamos Portugal.
Eu falo português. Não falo português. Morango. Sabes o que é morango? Morango e freja. Sim. Em espanhol. Duolingo fa molt, Dios. Salve Duolingo. O Duolingo não foi muito bom. Está estudando. Muito obrigado. Feel the rain on your skin.